Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio en xarxa. Això és una merda, no es pot gravar així, Sembla ser que avui fa 6 anys en Ràdio Ciutat de Tarragona. Sembla ser que fa 6 anys que jo ja poso la veu institucional a aquest projecte del Quim i tota la seva tropa. Moltes felicitats, amics, a vosaltres, a tots els que formeu part de Ciutat de Tarragona, a tots els oients i sobretot als patrocinadors. Patrocinadors, feu cas d'aquesta tropa. Són joves, alguns estan una miqueta sonats, però són molt bona gent. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.